L'Autoritat Portuària de València ha renovat la barrera anticontaminació que reté els residus flotants procedents del tram de l'antic lli del riu comprès entre la part posterior de l'oceanogràfic i el denominat Pont de Drassanes, en el qual confluïxen diversos col·lectors de pluvials de la ciutat. Fa 7 anys es va instal·lar aquesta barrera per a impedir que els residus flotants procedents dels abocaments acabaren dins del port i en les platges adjacents de Pinedo i el Saler. Des de llavors, s'han arreplegat milers de tones que es gestionen mitjançant un gestor de residus autoritzat perquè els doni el tractament adequat. Ahora mismo lo que vamos a hacer es renovar la barrera anticontaminación que tenemos instalada de hace aproximadamente 7 años, mediante la cual recogemos los residuos flotantes que llegan de aguas arriba procedentes de la ciudad. Este nuevo tipo de barreras nos permite que el agua pase por debajo de la barrera y en superficie podamos recoger toda aquella suciedad. La barrera de recollida de residus ja ha complit el seu cicle vital i abans que s'acabe de deteriorar, l'autoritat portuària ha decidit renovar-la per una altra d'última generació que complirà la seva funció durant els pròxims anys. Además de la barrera anticontaminación, lo que tenemos es una embarcación tipo pelícano que lo que se dedica es a la limpieza del espejo del agua, con lo cual limpia todos los residuos flotantes que pudieran aparecer en el recinto portuario. Amb aquesta nova barrera anticontaminació, el Port de València tendeix una vegada més la mà a la seva ciutat en assegurar que els residus flotants procedents d'abocaments que arriben a l'antic lli del riu es gestionen adequadament, evitant que arriben al port i a les platges valencianes.